obrim el programa anant directament cap a la redacció d'informatius. Allà ens espera la nostra companya, l'Anna Rovira. Anna, molt bona tarda. Hola, bona tarda. I obrim aquest repàs informatiu, aquest avanç informatiu, precisament posant atenció al carrer Granada, al barri de la Pau a Badalona. Recordem, en un edifici habitat, en un edifici de vivendes, va aparèixer un espectacular esquerda. Anna, com està ara mateix tot? Doncs mira, hi ha novetats respecte a aquest cas i a més a més són bones notícies perquè els veïns, els nou veïns del número 24 del carrer Granada, que és l'edifici adjacent a l'afectat pel risc d'esfondrament, podran tornar a casa avui mateix. Així ho han assegurat el govern local aquesta mateixa tarda en una reunió que han mantingut amb veïns afectats. Segons els han assegurat, l'edifici seu no es veuria afectat per les esquerdes del bloc del costat. Pel que fa al número 22, que és la finca que veieu a l'inici de les imatges, la mateixa finca directament afectada, doncs l'arquitecte municipal assegura que els veïns podran accedir-hi per recollir les seves pertinences d'aquí a uns 6 dies després d'haver apuntalat aquest bloc. No podran, però, tornar-hi a viure fins d'aquí a uns mesos, quan s'hagin realitzat les obres necessàries per reforçar-ne l'estabilitat. Posteriorment s'iniciaran unes obres d'un any per tal de tractar l'aluminosi que hi ha a les bigues d'aquest edifici. D'altra banda, la Federació de Veïns de Badalona el que fan és alertar, Anna, que el cas del carrer Granada podria no ser l'únic a causa, evidentment, del deteriorament del parc d'habitatge que hi ha a Badalona. Sí, aquesta entitat considera que això és culpa de la inestabilitat política, diuen, que hi ha a la ciutat, i exigeixen a l'administració polítiques d'habitatge i un pressupost municipal que les avali econòmicament. Demanen un pla de barris per resoldre problemes estructurals dels blocs més antics i més danyats. Asseguren que s'ha d'actuar de forma prioritària en barris com La Pau, Llefià, La Salut, Artigues o Sant Crist, entre d'altres, perquè és aquí on són les edificacions més deteriorades. La FAB considera que l'administració hauria de vetllar també per garantir que tots els edificis de la ciutat tinguin al dia la ITE, que és la Inspecció Tècnica d'Edificis. En els casos dels barris més vulnerables, diuen, cal que l'Ajuntament busqui recursos necessaris per ajudar els veïns a complir amb aquesta normativa. Nos levantamos de golpe y porrazo con una situación pues que te enteras de que se ha caído un edificio, ¿no? O que hay izquierdas o que hay problemas. Eso también tiene que ver mucho con la inestabilidad política, porque no se pueden planificar las políticas en condiciones, porque estamos con presupuestos en prórroga desde hace un montón de años. Esto no es normal, por tanto, presupuestos en condiciones que se aprueben cada año para hacer políticas sociales que vayan, porque es la medida que tienen que ir, ¿no? Y si no se pueden hacer las ITE porque no hay recursos, pues habrá que buscarlo de donde sea. I ara parlem, anem a posar la mirada cap a la solidaritat amb Ucraïna, perquè 220 refugiats ucraïnesos han arribat aquesta matinada dissabte a Barcelona a bord de l'avió fletat i organitzat per Open Arms. Sí, de fet, era un vol organitzat en col·laboració amb altres entitats, amb l'Ajuntament de Guissona, l'Ajuntament de Badalona i també l'empresa Audax. Més d'una trentena de persones han estat acollides per 8 famílies de Badalona, algunes de les quals les van poder anar a rebre fins i tot a la terminal de l'aeroport. Han volat, sobretot, mares i nens, però també gent gran, com l'Artur, aquest senyor, a qui el mateix Òscar Camps està ajudant a seure en el seient de l'avió, de 96 anys. Ell és combatent de la Segona Guerra Mundial i ara ha de fugir d'un altre conflicte. Un home de 96 anys que explicava que havia lluitat a la Segona Guerra Mundial, a Alemanya, i que ara ha de fugir d'una guerra i que ell mateix deia que potser no tornaria mai a Ucrània. Per tant, situacions realment dures i complicades. I Anna, on aniran acollits totes aquestes persones refugiades que arriben? Mira, dèiem que una trentena vindran o són ja aquí a Badalona, una trentena més són a Guissona, una cinquantena s'han desplaçat cap a Manresa i uns 80 han tornat a agafar un avió, en aquest cas, en direcció a Madrid. Altres, en canvi, han passat la nit de la matinada dissabte, diumenge, en les instal·lacions preparades per la Creu Roja. Això sí, tots ells han hagut d'esperar llargues hores a l'aeroport, fins ben
ben entrada la matinada per superar tota la burocràcia fronterera. Una situació que, de fet, ha criticat el mateix Òscar Camps, fundador d'Open Arms, que també ha aprofitat la presència de polítics a l'aeroport per apuntar la desigualtat en el tracte entre els refugiats ucraïnesos i la resta de refugiats dels més de 60 conflictes armats que hi ha en el món ara mateix. 65 conflictos armados en el mundo y todos tienen derecho a tener un pasillo humanitario y tener vías legales y seguras para solicitar asilo y refugio, porque es un derecho global de todo el mundo, pues no lo tienen. Entonces, para los que sí lo tienen ponemos un avión y para que algunos políticos hagan su foto y para otros tenemos un barco para que no se nos mueran en el mar y nos pongan las trabas administrativas en el mar, en el puerto y en el aeropuerto. I ara anem a una actualitat, a una notícia d'actualitat aquí de la ciutat de Badalona. Ha mort als 76 anys, va morir aquest dissabte la Maria Antònia Carbó, actriu de la ciutat, artista badalonina, amant de la cultura d'aquí, de la nostra ciutat, i vinculada al círcul des de feia molts i molts anys, Anna. Sí, tants anys com que, de fet, va començar la seva vinculació el 1968 fent les primeres passes a la dramàtica del círcul i, de fet, ja no va abandonar la seva vinculació amb aquesta entitat fins a l'últim dia. De fet, fa una estona ho parlàvem, Toni, va participar als Pastorets d'aquest mateix any. Als anys 90 va fer un pas a la televisió amb petits papers de publicitat i a programes de TV3 com Un tomb per la vida o Estació d'enllaç. Aquest 27 de març, amics del Teatre Zorrilla la premiarà amb la guineueta honorífica. Va conèixer la notícia gràcies al programa Coses de Casa, Ràdio Ciutat de Badalona. Era el passat 26 de gener i, de fet, aquesta seria l'última vegada que va intervenir en directe. La Carbó, que és com tothom la coneixia, deixa un buit insubstituïble al programa Coses de Casa, on estava col·laborant des del 2006, 15 anys. On ha servit d'exemple per moltes persones grans gràcies a aquest tarannà divertit i desacomplexat. Dimecres vinent, l'espai Coses de Casa de Ràdio Ciutat li dedicarà un programa especial. Una gran pèrdua i una gran pena, evidentment, que ens acompanyarà durant molt de temps. L'haurem de gestionar perquè pensar en la Carbó és important ara mateix aquí a Badalona. Canviem, ens anem a parlar d'esports, Anna, perquè el Joventut continua escalant posicions a l'ACB i ho va fer després de superar l'altre dia el València. Sí, els de Carles Duran van encadenar així la tercera victòria consecutiva i van superar el València a la classificació. Aquí la va guanyar el bàsquet a Baraix perquè a la Fonteta havien perdut d'un punt només. El primer temps va estar marcat per la igualtat i uns bons minuts de Feliz, que va aprofitar la lesió de Bassas. De fet, amb ell a Bassas li han de fer proves per veure què té perquè no acaba de recuperar-se. Després del descans, Guillem Vives, a qui no van voler renovar València aquest estiu, va fer una autèntica exhibició juntament amb Pau Ribas, que està en un moment molt dolç. Els verdinegres van estar molt sòlids al darrere i van anul·lar un València neutralitzat per la penya. López Aróstegui li va pesar el fet de tornar a Badalona fent un menys 6 de valoració i Dimitri Jevic, l'altre gran conegut, va anotar 11 punts liderant els seus en moments complicats. En la presentació hi va haver opinions de tota mena. A final del maig, el jugador dos de la penya es van unir amb els més joves del Palau i l'eufòria que ha despertat el Joventut es veu que també va donar-se en altres pistes, com ahir a la Plana, on Brozianski va ser un dels més sol·licitats. Doncs Anna, moltíssimes gràcies per aquest repàs. Que vagi molt bé. Que vagi bé el programa.